Montaverner segueix gaudint de les seues festes patronals i de moros i cristians, aquesta vegada amb un dels actes religiosos més importants dins del programa. El dilluns 26 d'agost, els veïns i devots de Montaverner honraven la patrona de la localitat, la Mare de Déu de Loreto, i l'acompanyaven en el seu trasllat des de l'ermita de Colata fins la plaça Major del poble, on tindria lloc l'ofrena minuts abans de deixar la imatge a l'església parroquial. Crec que participa el poble sencer perquè és un dia molt emotiu de cara a que estos dies sempre n'hi ha coses que agrair-li a la Mare de Déu i un poble devot com és Montaverner, la Mare de Déu de Loreto, ho manifesta en estos dies que són emblemàtics pel poble i Montaverner a la Mare de Déu li té molta devoció, l'ermita és molt visitada durant tot l'any per els feligresos i gent que ix a caminar i de normal apleguen hasta Colata, que Colata li se fa la visita a la Mare de Déu i després seguim caminant i seguim fent. O sigui que si algun dia vulgueu esteu convidats a vindre a Montaverner. A les 8 de la vesprada, els participants de la romeria guardaven expectants a les portes de la centenària ermita Colata l'eixida de la imatge. Al repic de les campanes, les notes de l'himne d'Espanya i el soroll de la pólvora, la Mare de Déu de Loreto travessava la porta del temple, però deixava una estampa diferent a la que ens té acostumats, i és que la imatge seria arrastrada durant el recorregut fins l'entrada al poble, on, com mana la tradició, ja seria portada a muscles. El motiu és la manca de portadors. Per desgràcia anem quedant-se poquets portadors, la veritat. Em fan falta 8. Avui eixirà en carro perquè sí que és de veres que mos fa falta gent. Avui en serem 6, repetís, fan falta 8 portadors i a poc anem tirant. Va renovant-se, ara jo soc dels més joves, hi ha algun més, van envellint-se, és de tota la vida i bueno, així tota la vida sí que és de veres que el que són els portadors de la Mare de Loreto, la responsabilitat era per 3 famílies, els Blancos, els Xafer i els Templa, que ja m'han comentat que fa més de 100 anys que era aquesta responsabilitat. Es van dedicar ells a arreglar la Mare de Déu i les Andes i era com aquelles barres per maniciar a les famílies. I sí que és de veres que durant molts anys ha sigut una forma de mantenir la tradició, de que sempre hi hagueren portadors, però per circumstàncies de la vida ha tingut que canviar i ara ve un poc la necessitat de seguir en els costums i les tradicions per seguir que la imatge seguisca a ombros. La de Loreto és una modesta imatge de la Verge engalanada de flors que va estar acompanyada en tot moment pels festers i festeres amb els vestits regionals. Durant el trajecte de prop de 2 quilòmetres, la participació veïnal va ser molt alta. Els fidels es van desplaçar amb ciris i ramells de flors a les mans per camins i carreteres de les afores del municipi. I ja caient la nit, amb els fanalets del pas il·luminant la imatge, la Verge de Loreto era rebuda a l'entrada del poble, on es va disparar un castell de focs artificials per donar-li la benvinguda un any més. A l'entrada de Montaverner l'esperaven totes les comparses morocristianes i centenars de veïns que es van unir al trasllat. Ara, pels carrers, la imatge avança arropada pels seus direcció a la plaça Major. Minuts abans de les 9 de la nit, el repicar de les campanes avisava els devots que l'esperaven a l'església parroquial, però abans, en entrar a la plaça Major, la Verge va ser disposada en un escenari engalanat per a l'ocasió, on tots i cadascun dels participants varen ofrenar a la Mare de Déu com a mostra de veneració. Participarien les comparses morocristianes, els festers i també les cambreres de la patrona. Les camareres som les xiques que vam néixer fa 50 anys, la gent que complim 50 anys, les xiques, que acompanyem a la Mare de Déu avui, fem el trasllat i l'últim dia la tornem i és la festa que li fem estos dies. És una alegria, el retrobes en les quintes teues i convius moments i la veritat és que està molt bé. Durant una bona estona, els veïns de Montaverner van continuar mostrant la seva devoció a la imatge de la Mare de Déu de Loreto. Sens dubte, la patrona és molt volguda a la localitat.